El Parc del Laberint es troba a l'antiga finca del Marquès de Llupià, que es va acabar el 1808. El 1971 es va inaugurar com a parc públic i el 1994 es va restaurar i es va transformar la seva concepció en la categoria de jardí-museu. Acompanyeu-nos en aquesta visita virtual per conèixer alguns dels seus secrets. En accedir al parc, el primer que trobarem és el Palau, on hi ha les oficines, la biblioteca i el Centre de Formació del Laberint. Va ser construït al voltant de l'any 1850, però més tard es va remodelar seguint un estil neoàrab. Darrere del Palau hi trobem el Jardí dels Boixos, on el visitant es veurà envoltat per l'aroma penetrant d'aquests arbustos. Si seguim avançant, podem gaudir d'un espai d'arbres centenaris. Entorn del safareig podem trobar les alzines que s'enllacen per les seves capçades formant una cúpula. Vells eucaliptus que llueixen un tronc i un brancatge excepcionalment desenvolupat. I finalment una imponent sequoia, exemplar d'una espècie que pot arribar a viure 1.500 anys. El laberint que dona nom al parc està format per xiprers. En endinsar-nos-hi trobarem l'estàtua d'Eros, que representa l'amor juganer i despreocupat. Però abans de sortir del laberint, un altre element ens adverteix de la decepció del joc amorós. Es tracta de la gruta d'Eco i Narcís. I com a premi per haver aconseguit sortir del laberint, obtindreu una generosa vista del parc amb la ciutat de fons. Darrere del laberint hi trobem el Canal Romàntic. Va ser construït el 1853 per la família Desvalls i és obra de l'arquitecte Elies Rogent. Antigament, el canal era navegable i estava poblat d'animals, oques, ànecs i cignes que li conferien un aire cortesà. Al final del curs hi ha l'Illa de l'Amor, accessible mitjançant un pont giratori de ferro. El pavelló neoclàssic és una construcció elegant i austera d'estructura rectangular on tenien lloc les vetllades socials. Està presidit juntament amb el safareig per una escultura de la nimfa Egèria. Un desnivell natural del terreny deixa pas al Jardí Romàntic, que té a la part superior una cascada ornamental d'on raja l'aigua que va a parar a un rierol que perpetua el traçat d'un antic torrent. Es tracta d'un espai més feréstec i ombrívol que es tanca amb el fals cementiri, que seguint les corrents del romanticisme estava decorat amb falses làpides i sarcòfags. El Jardí Romàntic volia ser un contrapunt a l'exaltació de la vida i l'amor que el visitant havia pogut gaudir al Jardí Neoclàssic. Si voleu saber més del Parc del Laberint, us convidem a venir o a visitar la web barcelona.cat.